dia. Bon dia. Primer de tot, presentem, el teu nom és... Maria Antònia Castillo, soc professora de cicles formatius d'administració. Ella era antiga coordinadora de la revista Punxa. Primer de tot, com va sorgir la idea de crear la revista? Bueno, la revista Punxa va sorgir, seria l'any 87-88, jo encara no era al centre. Va sorgir la idea a partir d'un professor que li diuen Alfred Aranda, que era professor del Departament de Valencià d'este centre fins l'any passat, ara està jubilat, i va proposar a la direcció d'aquell entonces, a l'antic Institut FP, la revista Punxa va començar en l'Institut FP, la idea de fer una revista al centre on estaven les notícies més interessants i que més els agradarà als alumnes i professors. I es va agradar a l'equip directiu i Alfred va fomentar molt l'ús de fer la revista. Com vau formar l'equip? Bé, jo vaig entrar en la revista ja quan vaig vindre jo, seria en el curs 92-93, era una revista que era molt casolana, la feien els alumnes íntegrament, arreplegaven ells, sempre coordinava algú, però eren ells que arreplegaven els articles, els alumnes d'administratiu es passaven en màquines d'escriure, més tard en ordenadors, vam anar aplicant la tecnologia, la maquetàvem al centre, la fotocopiàvem així, era una cosa molt casolana. I pràcticament de tots els departaments n'hi havia un professor que s'encarregava a veure què pot fer el departament, els alumnes, els tutors, treballaven molt tots per la revista. Fins i tot va haver un moment que treballaven tant i ens agradava tant a tots i els alumnes responien també, que decidirem ja que ens la maquetara un professional i la duguérem a maquetar. La primera maquetació ens la va fer un xic que se diu, l'empresa se dia, no sé si existeix, Gràfiques Rojo en Alberic. I anarem allí, que tinc l'exemplar d'aquesta primera punxa, perquè clar, era molt més bonico que el que fem nosaltres, que era molt més català, més casolà. Encara que els alumnes d'administratiu maquetaven molt bé, n'hi ha que dir-ho. Per a fer tot això és necessari el temps, és necessari molt de material, com has comentat. Va ser fàcil tirar endavant el projecte? Costava un poc tirar de la gent. El que passa que, com era un institut xicotet, era l'antic institut FP, era la meitat de gent que n'hi ha ara sí, era tot molt més fàcil quan hi ha menys gent. I la gent s'implicava molt. Nosaltres hem vingut vesprades i vesprades, així a maquetar, a veure què posem, quines fotos, quines idees. I després no costava tant en quant a idees, perquè treballar en joves és absolutament fantàstic, perquè teniu unes idees que aportàveu vosaltres totes les idees que ens feien falta per a la revista. Quan no sabíem què fer, enseguida apareixien 1000 idees i ara què posem de tot, si ens agrada tot, saps? I els professors també col·laboraven molt en els articles, pensaven què és el que més agradava. Era molt divertit, ens agradava molt. Què us va aportar aquesta activitat? Home, ens va aportar, primer, conèixer jo, per exemple, nosaltres que som professors de cicles d'una professió, per així dir-ho, te relacionaves moltíssim amb els teus companys de castellà, de valencià, d'anglès, de francès, d'història. Era tota una relació de professors i els alumnes també. Eren els que ens unien un poc a tots. I després treballar en els alumnes, que és una cosa que sempre ens agrada molt als professors. Tot el que ens aporteu i vos podem aportar. Com saps ara, la revista s'ha tornat a impulsar gràcies al professor Jordi i tot l'alumnat del TMI també i altres col·laboracions. Quin consell podries donar a tots els nous escriptors i escriptores de la revista Punxa? En primer lloc vull dir que quan m'ho va dir Jordi me va fer molta il·lusió i estic molt contenta perquè era una revista molt del centre, que l'estimàvem tots molt, que tot el món estava esperant que aixira la punxa. Quan és la punxa? Quan és la punxa? I quan m'ho va dir me va emocionar i m'ha agradat moltíssim la idea i vos dono l'enhorabona. I després, consell ningú, vull dir, no fa falta donar-li consells a Jordi ni a vosaltres. Això és la idea que heu tingut, sé que aneu a fer-ho, fantàstic. I per finalitzar, per què creus que Punxa és necessària? Punxa és necessària perquè dona les notícies del centre i a més aporta els treballs que vosaltres feu. Llavors és un poc
els comentaris que se fan, les idees que vosaltres teniu que no podeu fer, per exemple, en un periòdic, en una revista fora d'ací, els que vos agrada el periodisme podeu ja entrar, els que vos agrada redactar. Nosaltres fem el concurs de redacció, per exemple, que se fa en l'institut. Abans se feien concursos de redacció, el primer prèmit el publicaven, això l'alumne li donava. També fem, per exemple, se feia en aquell entonces, el Dia dels Enamorats, un concurs de cartes d'amor. Se publicava la carta d'amor més bonica, vull dir, jeroglífics feines de matemàtiques, n'hi havia un poc de tot. Doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Bueno, a vosaltres ja estic esperant ja a veure el que esteu fent. I si necessiteu ajuda, per supost, podeu comptar amb mi per a el que necessiteu. Moltes gràcies. De res.